Passem al punt 14 de l'ordre del dia, referit també a una sol·licitud de compareixença de la directora general de Qualitat Ambiental i del secretari de Mobilitat per tal d'informar sobre les raons de la reducció de la contaminació a l'àrea metropolitana de Barcelona. És una proposta presentada pel grup de Convergència i Unió. Té la paraula el senyor Espadaler. Moltes gràcies, senyora presidenta. Aquesta polèmica, aquesta qüestió dels 80 quilòmetres per hora no és la primera vegada, i tal com van les coses segurament que no serà l'última, que és objecte de debat en aquesta comissió i de posicionament per part dels diferents grups parlamentaris. Però hi ha una novetat que ens l'ha fet conèixer en part de la pròpia Conselleria de Medi Ambient, que nosaltres creiem que justifica abastament aquesta compareixença, en aquest cas conjunta de dos responsables. Mirin, el 27 de setembre, de fet el 26, ho recullen els mitjans de comunicació del 27, de setembre, la Conselleria de Medi Ambient, en aquest cas concret, i per això demanem la compareixença de la directora general en qüestió, la senyora Comelles, de Qualitat Ambiental, va fer un balanç del que havia estat l'entrada en vigor de la prohibició de circular més de 80 per hora a l'entorn de la conurbació de Barcelona, i va dir, bé, doncs hem aconseguit, potser no tot allò que voldríem, però sí una reducció de l'entorn del 4% de la pol·lució. En concret, el diòxid de carboni podem estimar amb un 3,7%, es va dir, i pel que fa a les partícules en suspensió, que eren els dos paràmetres més preocupants que van justificar aquesta mesura, hem aconseguit una reducció que oscil·la entre el 2 i el 4%. A partir d'aquí concloia la directora general, i per tant entenem que el mateix Departament de Medi Ambient, aquesta mesura queda validada, i a partir d'aquí, a més, l'extendrem molt més enllà. Així ens ho van recollir diversos mitjans de comunicació de tot el país. Jo aquí davant en tinc un de concret, que diu que el límit de velocitat s'estendrà a 40 municipis més, la limitació de la velocitat a 80 km ha permès reduir la pol·lució en un 4% a la corona de Barcelona, etcètera, etcètera. Ens quedem amb aquestes dades, pensem, bé, voldríem conèixer més o menys el contingut de l'estudi, però és que al cap de 3 setmanes escasses, el 14 d'octubre, per ser més precisos el 13, però ho recullen els mitjans de comunicació de l'endemà del 14 d'octubre, resulta que el Departament de Política Territorial i Obres Públiques presenta a bombo i plateret l'enquesta de mobilitat 2008. I quan diu què ens ha passat amb la mobilitat del 2008 a l'entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona, diu, home, diu que ha baixat un 5,7% el trànsit de cotxes. I un, que tenia encara fresca en la ment aquella notícia, ha fet una mica un exercici que jo crec que han fet molts ciutadans d'aquest país. Diu, escolti, no serà que ha baixat la pol·lució, aquest 4% que ens diu el Departament de Medi Ambient, perquè hi ha un 5% menys de cotxes? No podria ser això. Nosaltres no tenim un supercomputador, des del grup de Convergència i Unió ja ens agradaria, però en qualsevol cas em sembla que la pregunta és evident. Jo crec que la font de l'enquesta metropolitana que presenta el senyor Manel Nadal, responsable màxim de mobilitat en el govern, deu ser certa. Quan ell ens parla de reduccions, en alguns casos del 8,7%, en el cas del vehicle privat està parlant d'una reducció del 9%. Amb la mitja, si fem totes les mitges, perquè és una enquesta complexa, estem parlant del 5,7%. Per tant, abans que imposin el 80 per hora a molt més territori d'aquest país, home, em sembla que tenim dret, ja ho plantejo en aquests termes, a que vinguin els dos responsables i ens expliquin si això de la baixada de la pol·lució té més a veure amb els 80 per hora o amb que realment corren més cotxes. Nosaltres, des de, si vol, un judici molt simple, i sense massa càlculs, diem, home, doncs si hi ha una mitja d'un 8% menys de cotxes, és normal que baixi en un 4% com a mínim la contaminació. Val a dir que nosaltres vam fer un pronunciament i vam demanar que demaníem això, i després automàticament el govern, aquí sí que va ser àgil, s'ha de reconèixer, va dir, els morts a la metropolitana han baixat amb un 50%. Doncs escolti, si ens ho justifiquen, per quin podem parlar? Però no ens facin combregar amb rodes de molí dient que determinades mesures que han estat polèmiques tenen una efectivitat com la que ens volen fer veure. Per tant, què millor que vinguin els responsables del Departament de Medi Ambient, pares d'aquesta mesura controvertida, i els responsables de política territorial, autors o presentadors, si més no, d'una enquesta seriosa, no és un invent que s'hagi fet a propòsit d'això, sinó que es ve fent cada any, i que contrastem sobre informacions reals, verídiques, i arribem a conclusions. I escolti, des de Convergència i Unió ens diuen, no, és que la raó de ser dels 80 per hora és la sinistralitat. Escolti, parlem-ne.
però, per favor, ara em sembla que ja no cola voler-nos fer combregar amb rodes de molí amb el terme de, escolti, com que hem posat els 80 per hora hem resolt la contaminació. Escolti, ras i curt, la contaminació l'ha resolt els cotxes que, per bé i per mal, i probablement això té alguna cosa a veure amb la crisi, doncs han deixat de circular per aquest entorn metropolità. Gràcies.